vegada més li he fallat. Si és que sóc el rei dels desastres, ja ho deia la meva primera. Se me acaba de ocurrir una idea genial, pero me tenéis que ayudar, Que me tenéis que ayudar, Mira, avui és l'aniversari de la meva filla i no le prepara res, me podien ajudar a cantar-li sorpresa de aniversari feliç. ¿M'aneu a ajudar? Sí. Gràcies. Pues anem a provar, Sorpresa de aniversari feliç. Una cosita, no sé què veig molt bé. Mira, quan al final fem aniversari feliç, al final diguem aniversari Pichito, aniversari feliç, val? Perquè a ella no li agrada que le diu Pichito, però... Vale. Anem a provar. A la de 1, a la de 2 i a la de 3. Sorpresa, aniversari feliç, aniversari feliç, aniversari Pichito, aniversari feliç. Un fort aplaudiment per a vosaltres. És que d'això s'encarregava la meva dona. Prepara't, que ja estàs bé. No ho faig a pressa, vale? Sorpresa! Aniversari feliç! Aniversari feliç! Aniversari Pichito! Aniversari... Papà, què s'està fent? És una sorpresa, no t'agrada? David, que no els conec. Vinga, carinyet, ja saps com esta gent s'ha ferit voluntàriament. I el regal? T'he comprat una tatada, no t'agrada? I el regal. Ja sabia jo que molta promesa de la moto i al final... Si la meva era estar-le la no haguera permès mai això. Estic farta de que sempre incomplís les teves promeses. Vaig a citar-me. Mira, no podies demanar, podies bufar les pemes, no podies demanar un desig. Un desig. Un desig. Passat moltes nits en vela, esperant amb molta il·lusió que arribara a fer fiesta dia i em demostraràs el teu amor. Passat nits en consell, perquè la mare ho va demanar, però tu m'has tornat a fallar i aquesta volta no et pense perdonar. He passat moltes nits en vela, esperant amb molta il·lusió un bon gest tinc molta empatia que em demostraràs que encara tu em vols. He passat moltes nits en vela, esperant amb molta il·lusió, però tu sempre fas les promeses i acabes produint-me dolor. Tant de bo mon pare poguera viure en primera persona totes les decepcions que m'estan fent patir. Me'n vaig a dormir.
pensió? Desapareix el meu somni. Deixa'm un poc de programació de canvi. Vinga, carinyet, desperta, que tenim un problemeta ben gros. Pesada, deixa'm dormir un ratet més. Prou complicada. És la meva vida, però que ara m'apagaré una germana més home. Alba Salvador, que et despertes! Però qui ets tu? Quina broma és aquesta? Soc jo, el papà. No sé què ha passat, però acaba de despertar-me així. Però si tu ets jo i soc jo. Tranquil·la, carinyeta, no corregues. Ah! Què has fet, Vicent? Has donat cap grassa. Què he fet jo? Doncs ahir et vas anar remalmorada al llit a dormir i jo em vas quedar així, al sofà. Però avui estava a la teva habitació, però tu no estaves i quan m'ha alçat a buscar-te... Carinyet, eixa cara no m'agrada gens. Tens alguna coseta que contar-li al teu pare? No. A mi no m'enganyes amb eixa cara, et conec massa bé. A veure, Vicent, ahir em vaig quedar molt malhumorada del papa. Em fa les veles... Què? Vas desitjar un desig, no? Doncs sí, però vaig desitjar una cosa... Què? És que tot el dia no es complit. Realment ja s'ha complit. Però filla, què has fet? ¿Qué he fet jo? ¿Qué has fet tu? Tú eres siempre el que te olvidas de todo. En tu casa y la adulta, en esta relación paterno-filial. Carinyet, ¿no creus que estàs un poquet alterada? ¿Alterado? ¿Recuerdas l'any passat quan em va prometre anar a veure el relleu? Quan Nadal desitja poner unos días aniríem a veure el ciel del sol i ja per a rematar, quan em va prometre que no m'hagués a regalar per l'aniversari. Però no sé si sap, però ahir va ser el meu aniversari. Tens tota la raó, però saps que ara no estem passant un bon moment econòmic. Has de ser més comprensiva. És comprensiva? No ho entenc. No ho entenc. Perquè tens una facilitat per a prometre coses que després no compleixes. Des que va morir la mamà, pareix que tot és de morón a la meva vida. Jo també la trobo a faltar, però tu saps que t'estime, veritat? Que m'estimes, clar que ho sé, però això s'ajudarà? Això s'ajudarà a veure si és. A veure... Per així estem bonic. I ara què fem? Jo tinc plans, saps? Ens anem a quedar així per a tota la vida? Primer, mor la mamà i ara això. Vinga, filla, no dramatitzem, eh? No dramatitzem, però tu és conscient del que s'ha passat? Saps que tu ets jo i jo soc tu, no? I si es que no m'així per a tota la vida... Déu meu, si existeixes, podries baixar i rescatar-me. A veure, Alba, relaxa't, respira. Això ho anem a escurar junts, saps? Sí, total, això és un malson. En un ratet et despertaràs i veurem, tot serà normal de nou. I ara què fem? No podries estar un ratet al meu costat i deixar-la fina? Perquè és el meu malson i és un malson, és el meu malson, així que demana que deixin l'agenda. A veure, Coret, sols estic mirant l'agenda, perquè no sé si és el teu malson, és el meu malson o és la vida real. Però si no fico res a l'agenda podríem quedar-nos tot el dia... Ah, però què fas? T'ha fet mal? T'ha fet mal? Doncs clar que m'has fet mal. Vols que et pessigue jo a veure si et faig mal? Però ho sent, però no et passes. Però, per què vols jugar a la real sense pessics? De veres, filla? Passes del dramatisme a la comèdia en 3 segons. Perquè això ens ajudarà a veure si és un somni o és la vida real. Ah! Doncs crec que tenim un problemeta ben gros. Què posa l'agenda? Res, Què? encara no. Què has de fer avui? Encara no l'he mirat. I lo de la mala notícia? Que si a tu t'ha fet mal el meu pessic i a mi m'ha fet mal el teu pessic, això no t'entens bé. I s'ha posat l'agenda? Que no, Que sí. que no, és meva, i xico. Que no entenc el bitxit. A veure. Aquí posa... A veure. 29 de febrer. Tant és. I en lletres negres, el dia 28, l'aniversari de Bichito. Què és això del tan això? Clar, més important, l'aniversari de la teva filla i el
carinyet, que no és això. Que ahir era el meu aniversari, recordes? Que no, carinyet, que no és això. Que ahir no era el meu aniversari. Que no, carinyet, que no és això. Que em va prometre una moto. Que no, carinyet, que no és això. Tal vegada. M'has comprat una moto. Que no, carinyet, que no és això. Saps dir l'altra frase que no sé què és, sap? Que no, carinyet, que no és això. Però de dir aquesta frase m'està posant els nervis. Que no, Alba, que no és el que penses. Com que no sé què pensa? I com saps el que estic pensant? Ui! Doncs, quan dius això, és perquè alguna cosa has entrat en el clau. Però és que tu tens una cita i aneu a un sol de talents. Què? No, si ja me l'haurava jo. Que no, carinyet, que no és això. Vicent! Dis-me, filla. Dime, filla. Doncs ara mateix, agarres el telèfon i canceles la cita i et quedes a casa. O millor dit, ens quedem a casa. Ah, Què fas? m'ha vibrat el telèfon. Diràs que t'ha vibrat el meu telèfon. Merda! Què et passa ara? Merda! Tranquil·la, filla, si la situació no penses que et vaig a complicar més. I per tanta merda, podries anar al vàter. Tan gràcies et creus. A veure, què passa? Avui és la festa de pitjames a casa de Nebula, que m'ha preparat per el meu aniversari. Nebula? Qui és això? Melanie, Vicent, Melanie. I quina mania de canviar-se els noms. Melanie, la filla de Carla. Sí, Vicent, la rareta. Ah, malditisses, Doncs un poc raretes sou. Ho hi ha posat moltes raretes. Mira, ahir portaves una cara. Et vas conèixer quan vares entrar. Per la mala llet vas dir, esta és la meva filla. Si tens algun problema amb el meu maquillatge d'ahir, jo estic tot et diré. Què? Guapíssima. Anita López, guapíssima. Mira, si no més guapa, que vaig estar a punt de dir-te que em maquillares igual. Ja n'hi ha prou, no? És que, com has dit, que Melanie era rareta, doncs m'he crescut. No, però sols he dit per a que el situares. I ara què fem? Què fem de què? De lo de la festa de pitjames a casa de Nebula. Doncs no pots anar a aquesta festa. I tu tampoc pots anar a la cita amb la dona misteriosa. Que no, carinyet, que no és cap cita, és altra mena de compromís que d'anar sí o sí. Diràs que he d'anar jo. Ah, és veritat. I com ho fem? Mira, Vicent, no penses que substituïstes a ma mare per una altra. Que no, carinyet, que no és això. Com para de dir això, no sé, m'està posant de nervis. A veure, Alba, Pichito, Charlotte, seu que t'he de contar una cosita. No, i ara em diràs que vas en sèrio i que li vas a demanar matrimoni. En sèrio? Me deixes parlar? Doncs Mònica... Ah, ja sabem el nom de la dona misteriosa. És que tens una filla molt observadora. Me deixes? Mònica és una amiga meva que treballa a la televisió valenciana i és regidora de programes. Mònica? La mama d'Àngel? Però si està casada. Ai... Vols callar? Però si jo no estic parlant, sóc que estic demostrant interès. Bon. Mònica és una amiga meua que treballa a la televisió valenciana, és regidora de programes i, com sap la nostra situació econòmica, em va dir que em presentara un càsting. I vaig passar al primer i al segon càsting. En un programa de televisió? En quin programa és? Puc seguir? Sí, clar. Bon. Era un programa de talents. Em
em va dir que preparara una cançó i que provara sorts. Tu? I quina cançó? Tu, en un programa de televisió? Molt mal, hem d'estar econòmicament per a que tu passes este mal trago. I quina cançó vas cantar? Ara toca tu. La vida sense tu, perdó. La cançó de la mamà? Sí, carinyet. I avui és el programa en directe i he d'estar prompte. I quan vas contar? Era una sorpresa que et volia donar ahir, però com vas marxar tan malhumorada... I tu creus que abans del talent show les coses hauran canviat? No sé, filla, no sé ni què pensar, però a tu no se te dona mal cantar. Ben bé diria el contrari. Mira, sols deuries d'anar, preparar-te una cançoneta i creuem els dits. Sí, no, i per estar alegre, parlar amb gent que no conec i parlar amb la malatge que apenas conec. Però tu saps com em diu Àngel i els seus amics, a mi i a les meves amigues? La Sariel. Com la sirenita. No, papa, perquè diu que tenim un blanco reluciente. Dona, raó té. Sempre aneu blanquetes maquillades. Para, no em passes cap promesa i ja saps com pot acabar. Doncs puc fer alguna cosa per tu? Ah, no sé, Vicent, podries anar a la festa de pijames i no cagar-la? Ara la vam parlar. És que em dius la mala resta de comentaris. Entonces, t'aclarisses. No tinc massa clar, però que la festa de pijames a casa meva la vam preparar jo per el meu aniversari i no puc anar. O millor dit, tu no pots anar. Però filla, Pero filla, que María está ya a la fiesta. Pero es que es la mejor fiesta. Y mi abuela me ha dado de invitar de sorpresa. Y no le puso eso. De seguro que va a ir. Qué mal fiesta. una amiga teva. Amiga meva és fija. Ale, així m'agrada la meva filla que no la critiquen pel seu aspecte de gòtica. Però ella sí que pot criticar a les pijetes, Calla, no digas eso. Es que el más chuta, Nebula, comencen a criticarlo todo. Y si no va a esta niña a la fiesta de pijames, seguro que diga, va a encontrar una mentira en papel y dice tú, que se haga a este, que se haga a l'altre. Entonces, puc fer alguna coseta per tu? No sé, Vicent. Tú no sé, que podries anar a la fiesta de pijames i no cagar-la. A veure, carinyet, el papà sols aniria i escoltar i callar. I quan veig un moment adequat, faig el dormit, sols per a que no et critiquen. Podràs dir la dormida, no? Ah, tens que anar practicant. Sí, el papà ha d'anar practicant un poquet més. Sí, i jo també he de mentalitzar. Tant de bo ens està tot bé. Nostre aventurer, Espere que això sols dure un temps. confiança l'un en l'altre, sols necessitem. I tindrem cura en allò que pot fer. Ara ens toca als dos esforçar-se de valents. Perquè tot vaig ensenyar, no es poden enterar. Perquè tot vaig ensenyar, no es poden enterar. Perquè tot vaig ensenyar, no es poden enterar. Vicent, intenta no cagar-la. Vinga, ja escolta. Encara que no te doni
i senyores del públic, ja saben les normes del talent show. Recorden guardar molt de silenci per no desconcertar els artistes. Jo mateix, amb Cesc, em m'encarregaré si deuen aplaudir, rebutjar. Anem a fer la primera prova. Molt bé. Ara anem a fer una prova amb els presentadors. Bambú de Blanca. Lo ponemos.
Ah, ¿cómo va a chulita? ¿Cómo de que le iguale? Pero no creo, doctor, que se va a morir. No, disculpa, compadre. No, ¿se va a morir Vicente? Sí, ¿vas a morirme yo? Mire, para más de 20 años, ya sabe que la vida se va a morir. ¿Podría quedarme de mal mis días y hablar a mí? Pero vete para mandar. No, no, es que demà estaré amb la meva filla. Ah, el día de la capacidad, me sembla molt bé. De capacitat? Sí, s'ha de dir que a vegades a la seva filla no el conec. Ja té una edat per comprendre el sanitari. Recordo, una vida tranquil·la, reposada, sense instruccions que es preocupa el diari. Sí, demà l'acompanyarà a l'hospital. Els espera dos, No, volia dir que demà la meva filla, Alba, m'acompanyarà a l'hospital, però no està sol. correcte, darien temps, aleshores fins demà. Toni, no em pengi, un segonet, un segonet. Diga, docent, No és perquè no tenen escuchado per braç. ¿eh? ¿O izquierda? Espera, el dret. Ah, sentence y relax. Ah, ¿esto tienes de con los dos? ¿Te vas a ir? No sé, espera que mires per les butxaques. Per cert, estando aquí l'aniversari de la seva filla, i ahora de la mamá, ¿te ha comentado de la foto? ¿Lo dio usted? Sí, mira señora. ¿Y qué deia de la meva filla? No, dice, sentence y relax. Recorda que quería la niña. La seva filla té moltes hores de no pagar con vostè. Toni, Me dio una maleta a la seva filla. Toni. Diga, Gràcies. claro, no me da. Toni, Diga, gràcies de part de la meva filla. demà. Vicent, et toca. Estàs plorant? Estàs bé, Vicent? Comportes d'una manera molt estranya. No et preocupes, estic preparada. Bo, no crec que vestigues, però toca un minut. Acomiadem a esta xiqueta que ens ha sorprès en la seva flexibilitat, coordinació i saber fer. Sí, a continuació tenim a Vicent Salvador, que em va deixar bocabadats la primera vegada que el vam veure al nostre escenari. Em va interpretar la cançó La vida sense tu, la seva versió. I així la tornem a tindre al nostre escenari, el dia de la semifinal. Rebem un fort aplaudiment a este gran artista. Gràcies, moltes gràcies. Amb quina cançó ens penses sorprendre avui? Doncs... Un fort aplaudiment a tots els que té el directe. Vicent, em preguntava per la cançó. Sí, clar, la cançó. Ah, I va ser... ara et toca. Ja. No, la cançó, doncs... M'agradaria cantar una cançoneta que em cantava la meva dona quan era xicoteta. Un missatge que volia que te desitjara sempre, perquè segur, perquè sempre he sigut molt popular. No, m'acabo. Sí, clar, els nervis del directe de vegades ens provoquen aquestes errades. I la cançó es titula... Ara et toca a tu. No, ara et toca a tu. És el títol de la cançó. Ah, pensava que et veies a mi. Ara et toca a tu. És un tema que em va confusar ma mare perquè a mi no li quedava molt de temps al nostre costat. I volia que ens cuidaren mon pare i jo. És a dir, la meva dona quan va morir volia que jo cuidara d'ella i la meva filla cuidara de mi. Ha quedat clar? Doncs molt clar que diguem
molt clar, novedat. No penses? Bo, després d'una presentació molt emotiva i poc clara, el deixem amb Vicent Salvador, que va interpretar la cançó Ara et toca a tu.
Vosaltres, recordeu? Amore, recordar el què? Que vosaltres sou la sorpresa. Ah, clar. Clar que ho recordem, rei. Si sos sotella. Per fer-lo rabiar. Vinga, Albert, dis-me cafè. El meu nom de gòtic. Què has dit Albert en les concentres? I per què el personatge? per ser personatge, el teu millor amic sí que el vas aprendre quan no tens amics a botxeria. Què dius? Que vayas molt bé. A veure si tenim sort i esta nit se'ns declare l'amor. Sí, a la vergonya que li va tratar va poner peta i lo típic que és aquest. Baixa la música que crec que truque. Qui és? Soc jo, soc Alba. No podemos, qui és així? ¡Sorpresa! Vinga, Alba, passa. No t'agrada la sorpresa? Nebula, l'anfitriona. Charlotte, la tanta Iguana. Molta hora vida i mucha hora idea de sorpresa que m'has preparat. Podries deixar de parlar, deixa que pense, com si fores ma mare. Hola, Charlotte. Hola. La prima que se cae. Com dius? Pijama bonito. Molt bonito. T'agrada? És de marca. Dona. Qué bonito ganar de gótica. ¿Qué has dit? Mira, Charlotte, que te he presentar a Gabriel y a Rex. ¿Y qué pintan estos dos chicos en una fiesta de pijamas de chiquetes? Fiesta de pijamas de chiquetes. Pero tú que no nos queda picar. Hecho en el mayor os ha botado toda la puerta. No, unos 15 años. No sigues a las fiestas, Val. Hem de coordinar que mamà i Lluís se van a sopar en les amigues i la Libra fins a les 3 de la matinada. A més, tot el teu company, ell sé que canta el cor amb tu, eixa nit estàs tan pesada. La nit és jove. Aleshores, preciosa, d'on ve el teu nom de gòtica? ¿Qué te importa? Així d'anar a mi les dones, amb caràcter. Vaya tela. Pero no deies que el que li agrada era Rex? Sí, però este Gabriel el va a cagar. A més, si Rex no posa la seva part, Vinga, Charlotte, vaya un canvi. vinga, campió, canvi de parella. Puc seure? Que tinc un pot de costat. Alba, ¿verdad? Sí, Alba. Jo soc Simó.
Alexis Chacón. Sí, bueno, el meu amic i la moda de nous gòtics. Però tu no ets gòtic? Gòtic sí, però també m'agrada el meu nom i no crec que el canvi de nom et vas a canviar en la vostra forma de pensar. Ser gòtic és una forma de pensar, un estil de vida, no un nom, una samarreta. M'agrada el que diu. A mi també m'agrada molt el nom d'Alba. Saps el que és nada de tu? Més inclús que el nom? La teva alegria. El record de com començava tercer de primària. Des la xiqueta que més brillant de totes, sempre cantant, a més que eren sos lliure, però el curs passat la vas perdre i voldria que la tornés a recuperar. El curs passat vaig perdre la meva dona. La teua què? Superfície, vaig perdre la meva dona. Ah, clar. La nena de pereza me despista. Deja de separar el tema. ¿Se la anem ya? Vale. Adeu, xiques. Fins un altre dia. La que yo diría, Alba, bichito, no me hago fía. Mai diría eso si no fuera en un somni. Papá, despide. No et despertes, que això definitivament és un somni, però estes
somni m'agrada. Ho has notat? Notat el què? El mes. La meva filla és més de F6. Això, definitivament, és un somni. Així no t'agrada més, Vicent? Però este somni m'agrada. Bichito! Sí, papà. Doncs anem a ser nosaltres. I he comprat moltes cosetes en les últimes hores. Jo també, carinyet. Però tornem a ser nosaltres. Sí. Et deia que he comprat moltes cosetes en les últimes hores. Jo també, carinyet. He comprès que lo de botica és més una aparença física que una forma de pensar. Trobes bé, papà? No, deixa'm portar-me a dona, que ja saps com soc de despistat i se m'oblida. Bon, coneixes a un tal Rex? Res? No em sona massa. Un xiquet que va amb tu alcohol, pot ser Simó? Ah, Rex! Per què em preguntes si el conec? No fa falta que facis esa pregunta. Ahir la teua amiga Neula et va preparar una sorpresa i va dur a Simó i un amic molt pesadet. Albert. Pesadet no, lo siguiente. I vaig estar tota la nit parlant amb Simó i... Li agrades? Sí o sí? Segur, papà. No confies en mi? Papà, Simó és una persona molt important per a mi. Conta-m'ho tot. I tu per a ell. Digue'm. Vicent, Sí, Mònica? per on vas? Actues en 2 hores. És Mònica. Però ahir va passar a la final? Que si vas passar, es vas deixar bocabadats amb la cançó que la teua dona et va composar. I quina cançó vas cantar? Com que quina cançó? Vicent, ja t'ho vaig dir ahir. Després ho parlem. Si no rebes pronte no podràs aconseguir la moto per a la teua filla. La moto? Vaig volar. Però la moto... Sí, m'acompanya el meu tresor, la meua perleta, la meua Bichito, la meua Alba. I a quina cançó esta gran final? Et sembla bé? Sí, carinyet. Doncs perfectim amb un duo de pare i filla. Esperem que us agradi. Amb tots vostès a la teva. Papà, et recorde que quan t'acabi això hem d'anar al metge del cor. Sí, ho sé tot. Ahir va quedar Toni. No et preocupes, jo cuidaré de tu. Perdem les paraules, perdem les carícies, perdrem amb el temps. Perdreu la perspectiva, perdreu la consciència, vosaltres no es perdreu. Amb aquestes lletres vull que mai oblideu lo cabuda i despistat que podem ser. Si esteu units podeu esperar que tot
vegada som més conscients i no pregunto coses per a quedar bé i després fallar a la meva filla ni a ningú. També no he de jugar a cap persona pel seu aspecte físic, com el que em va passar amb els teus amics gòtics, que són unes bellíssimes persones, i sobretot, Simó. Ja he après a no ser tan cabuda i he superat la mort de la mamà amb la teua ajuda. Quan els adults incompliu alguna promesa, no ho feu a la finalitat de confondre, sinó perquè sou adults i teniu tantes responsabilitats. I ara acabarem donant-vos un consellet. El millor regal d'un pare i d'una filla als seus fills és... Un ratet del seu temps de cada dia.